Avui, com sabeu, hem organitzat aquesta xerrada un poc perquè la gent de la Carrasca, la colla ecologista La Carrasca del Coll, Ecologistes en Acció, i salvem l'Aquífer del Molinar, que són dos col·lectius, dos entitats del Coll, en esta dientis que i Júlia i Alexandre, que són els tres que ens acompanyen avui, que porten més de 40 anys en el Coll pues, fent un poc aquesta tasca de supervisar i de reivindicar les qüestions ecològiques i mediambientals. Tenim una llista, jo, bueno, vos conec de fa molt de temps, he estat vivint en el Coll també, però pues, és de qüestions com els polígons, l'anterior proposta, no, que hi havia, tota la qüestió de l'aigua, tota la qüestió de espais naturals, qüestions urbanístiques també, com lo de la Rosaleda, tot és, el tren, transport, vull dir que són unes persones i un col·lectiu que de veres que jo, que vos he seguit de prop, tant de bo en molts llocs, en molts pobles, n'hi haguera gent tan faenera com vosaltres. I bé, en este cas, venen a explicar-nos esta nova proposta de polígon a la Canal. Suposo que ara ens posaré un poc en contacte de què li passa al Coll, perquè no para de buscar llocs, no?, on posar les seues indústries. I en este cas la proposta és posar-lo, tot fitant el terme diví, en la idea també de desaiguar cap a la zona de la Rambla de la Gavarnera, que és la nostra part de la Canal, que no és algo nou perquè ja es preveia en l'altre projecte. Però bueno, sí que creiem que, ho vam estar parlant, que creiem que era necessari que des d'Ibi també hi haguera un espai on es poguera parlar d'això i conèixer què diu aquesta proposta i organitzar-nos també com a societat per veure si volem fer alguna cosa al respecte, no? Simplement pues, ens quedem a veure-les passar, com ha passat moltes altres voltes en moltes altres coses, no? En este poble i en molts altres. No em vull que estendre més, però sí que això, pues, gràcies per acompanyar-nos avui, sí que després, si voleu, pues, encetem un poquet ronda de preguntes o debat, també a veure això cap on ens porta o que volem, si tenim dubtes, pues, que si ens el podeu resoldre o pot ser cap on poder tirar, no? Així que gràcies. Bueno, pues, moltes gràcies per convidar-nos, sobretot a la Gavarnera. I la idea seria, bueno, en principi explicarem un poc els antecedents, perquè això no és este projecte, és un projecte nou. Hi ha hagut projectes anteriors també en la zona de la Canal, que això ho comentarà un poc Alexandre, i quines són els problemes pels quals des del Coll hem estat oposant-nos a aquests polígons industrials, bàsicament perquè són una amenaça per a l'àvia potable del Coll, per a la font del Molinar, que és el principal aqüífer del Coll, el que bevem els alcoians, i que seria realment insubstituïble si es contaminara. No? Entonces, explica'ns tu... Sí. Bueno, jo... A veure, això és una història que ve de molt lluny, com diu la cançó de Raimon, no? Perquè ve des de l'any 80 i han hagut diferents processos o diferents estadis on s'ha... ha desaparegut, ha tornat a nàixer, i nosaltres pues, hem estat un poc damunt del tema, primera, com ha dit Is, per evitar que hi haguera un perill de contaminació a l'àvia del Coll, perquè la font del Molinar i l'aquífer que nosaltres compartim en Ibi, en Penàguila, i els de Cocentaina també tenen pou en el mateix aquífer, pues, per nosaltres no té substitut, el Coll veu entre el 60 i el 70% de l'aquífer, és a dir, que si aquest aquífer es contaminara, doncs tindríem problemes molt grossos. Llavors, la història, jo vos conté un poc per damunt, no mos aixit ahir per el senyor Murphy, que sempre està damunt perquè les coses no isquen bé, doncs l'arxiu no era compatible i no podem fer un seguiment de tots els documents que s'han elaborat al llarg dels anys sobre l'aquífer. Serà pues, un dels aquífers més ben estudiats de tota Espanya, segur. No? Entonces, la cosa comença en l'any 1980, en el Coll hi ha una sequera molt gran, no? De tal forma que
lo que el acuífer, la font del Molinar, que hasta entonces no tenia regulació, és a dir, l'au i així a Cavallera, es fan uns estudis de l'IGME, de l'Institut Geològic Miner d'Espanya, per fer allí els pous i que no depenguérem, que tinguérem un reservori per quan hi haguera sequera poder continuar traient l'aigua. No? En l'any 1980 n'hi ha, ahir, quan s'acaba el barranc de la Batalla, ara n'hi ha una caseta que és la caseta de control dels túnels que hi ha per accedir cap avall. Entonces, allí és una zona que es diu el Mas del Regall i allí hi ha un senyor que vol fer un polígon industrial aduint pues, que el terreny en el coll tenim el problema de que l'orografia és molt accidentada, està ple de riuers, de barrancs, de ponts, com vosaltres coneixeu, i entonces trobar grans superfícies és complicat. I si es ocorreix a aquestes persones entrar una petició en l'Ajuntament per fer allí un polígon industrial, perquè és una zona relativament plana i que tenia unes condicions i haguera pogut ser barata. Entonces, entra aquest ofici en l'Ajuntament i l'enginyer municipal i l'arquitecte municipal fan un informe dient que allí no es podia fer un polígon industrial perquè arran dels estudis que havia fet l'IGME precisament per obrir els pous del Molinar, pues, dia que allò no era el lloc adequat perquè qualsevol contaminació podia contaminar l'aqüífer. No? Entonces, això desapareix, però el problema, hi ha moltes indústries d'Alcoi que se'n van a altres termes. Unes se'n van a Muro, que és una zona molt plana, altres se'n van a Cocentaina, que estan relativament prop. És a dir, el terme d'Alcoi cap al nord i el de Cocentaina fiten, és a dir, les cases d'Alcoi s'acaben, passes un pontet i ja és Cocentaina, i allí està ple d'indústries, de concessionaris de cotxes, Paco, Jover, etc. No? I que realment el que la indústria estiga en Cocentaina o estiga en Alcoi serà un tema de pagar impostos o l'IBI o coses d'aixes, però per la gent que fa feina i per la indústria pues, administrativament mos ve molt millor anar a fer feina a Cocentaina que no pujar-se a Cidal a la Canal, per supost. No? Bueno, després d'això, en Alcoi es crea una societat que diu una societat d'inversions en la qual en el padrinatge de l'anterior alcalde socialista que era Josep Sanus diu als empresaris que facin una societat pues, per afrontar les grans inversions que es preveien, per exemple, el tema del gas natural, o ell els induïs o els aconsella que compren terrenos allí per on estava l'anterior projecte, allí en el Mas del Regall, perquè allí pues, podia fer-se un polígon industrial. No? Entonces, nosaltres això pues, ja comença a preocupar-nos i hi ha un... es fa des de l'Ajuntament, perquè entonces compartix el govern municipal, Esquerra Unida i el Partit Socialista, que encarreguen un estudi per dir, bueno, allí pareix que no estiga molt bé perquè l'IGME diu que no està molt bé. Anem a buscar en Alcoi un lloc on puguem fer desarrollo industrial i que no siga perillós per les aigües. No? Entonces, això ho encarrega una empresa que es diu GA21 i esta fa un estudi de totes les zones, de Polop, de Barxell, del Regadiu, que és la carretera que va acabar Benifallim, de la Canal, i fa un estudi, i claro, dins d'eixe gabinet que de GA21 hi havia un hidrogel, que en principi ells deuen que aquesta zona requereix per l'orografia té unes bones condicions, però quan es donen compte que totes les aigües que caiguen allí van a desembocar al barranc de la Batalla, pues, entonces ho desaconsellen completament. Perquè allí, quan plou, ojalà plogui pronte, però si un dia plou lo suficient, es veu clarament que per el baix del pontet que accedixes a l'urbanització de l'Estepar passa una quantitat d'aigua, d'una sèquia, anem a dir-li, però difícilment arriba al Molinar perquè el barranc de la Batalla és un engolidor que va calant l'aigua directament a l'aqüífer. Entonces,
Claro, els de GA21 diuen, ahir no es pot posar res perquè el dia que si posem una depuradora, falla la depuradora, o hi hagi vessaments de qualsevol indústria, pues això s'anirà directament a l'aqüífer i ens quedem sense aigua. Claro, això en un principi s'accepta, però en aquests temes no es fan anàlisis, anem a dir-li, purs o, com ho diríem, imparcials. Darrere de tot això sempre hi ha interessos de gent que vol vendre els terrenys que ha comprat i si s'ha comprat a 10 vol vendre-los a 100 i traure-hi una plusvalua que és molt important. I això, com si diguérem, contamina tot l'estudi, contaminen totes les opinions, perquè darrere de lo que de l'opinió pública hi ha unes persones, anem a dir-li així un poc teatralment, amagaes, que són les que van espentant perquè allò es faça, perquè isquen articles d'opinió, etc, etc. No? I això és el que periòdicament torna així. Nosaltres, quan es fa el tema este de GA21, hi ha un intent del CEPIVA de fer un polígon un poc més amunt, es fan uns informes per part de la Conselleria de Medi Ambient i es desestima també per raons ambientals i per la raó principal, que és esta de l'aqüífer. Després hi ha altres intents que no vaig jo, no és massa interessant fer tot això, però arran de tot això es demana que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer faci un estudi perquè de la delimitació del perímetre de protecció. Això és una figura que, encara que està en les lleis, està poc desenvolupat, que consisteix en estudiar l'aqüífer i veure, segons la classe de terrenos que siga més permeable o menys permeable, segons les corrents d'aigua que van per alimentar l'aqüífer, quines activitats es poden fer. En aquesta zona es pot fer això, en aquesta no es pot tocar, en l'altra no hi ha perill perquè hi ha una formació geològica que és impermeable i tot això. No? En este intent d'estudi que estava elaborant-se en el seu moment, ja es fa una delimitació i es diu que es prohibeixen certes activitats, es compartimenta, anem a dir, el territori dient què és el que es pot fer i el que no es pot fer, però mentre ix un projecte ja molt important, que és un projecte de l'Espanyola. L'Espanyola és Aceituna de l'Espanyola, que hi ha, i resulta que el mateix propietari de l'Espanyola era el propietari dels terrenos on es volia fer l'actuació. Claro, això li hi ha d'ell un negoci superredó, no? Perquè era, a més, ell traslladava la fàbrica que té en el centre de la Coll, però on està el mercat de la zona nord, allí dalt, allò ho venia com a era el terreny urbà que podia vendre per fer cases, i tot el terreny oeste el fan industrial, que ara és agrícola i haguera sigut un negoci redó. I residencial, això és. Ahir nosaltres s'oposem, encarreguem estudis a la Universitat de València, a la Universitat d'Alacant, busquem apoyos d'hidrogeòlegs, etc, etc, i al final anem a un pleit, que això vos ho explicarà millor Júlia, que hi guanyem en el Tribunal Suprem. Que ahir, imagineu-se la feina que hi ha que fer, a la gent que hi ha que implicar, les hores i hores i hores de feina que hi ha que invertir per guanyar això. No? I d'això, una cosa important és que això es presenta, en principi, en l'oposició de l'Ajuntament d'Alcoi, una figura que té la conselleria, en aquell moment estava la consellera Bonig, Isabel Bonig, li donen totes les bendicions des de la Conselleria de Medi Ambient, quan en uns informes que es llegies i era una cosa més amanyà impossible, totalment manipulada, i la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que hauria de protegir, la seva funció seria ja desprotegir les aigües subterrànies,
el que es diu cantant com una almeja, van cantar totalment. I va ser, això va ser necessari arribar als tribunals per demostrar lo que l'actuació que estava fent la conselleria, que era una negligència absoluta i una vergonya. I després, tot aquest procés té la dificultat de que el coneixement que té d'un aqüífer és creixent. Vull dir, primer es fa un estudi i es pensa que les coses són d'una determinada manera. Després hi ve uns altres hidrogeòlegs, comencen a fer perforacions, cates, recuperen tota la informació que s'havia elaborat fins entonces i fan una altra proposta. Què vol dir? Que 50 quilòmetres quadrats o 30 quilòmetres quadrats no són homogenis, sinó que hi ha falles, hi ha fissures, etc, etc, i el coneixement no és complet mai, sinó que va, a poc a poc, va augmentant-se. Ho dic perquè nosaltres, dins de l'associació, i aconsellats per el GA21, vam encarregar un estudi de la zona a la Universitat de les Illes Balears, en l'avantatge de que les formacions de les Illes Balears són molt paregudes a les que hi ha ací. És a dir, el que són els terrenos, perquè ells, per exemple, quan pujaven des de l'aeroport d'Alacant cap a la Carrasqueta, quan estàs ja dalt de tota la cornisa, ells diuen, mira, aquesta cornisa, este tallat que hi ha ahí, que està tot ple de pedres, així, de cantos, diu, és exactament igual que no sé quin que diuen ells de les Illes Balears. Jo dic perquè hasta entonces, hasta que ells van vindre, es considerava que el riuet del Regall, hasta que no arriba al barranc de la Batalla, era impermeable. Però nosaltres, en una persona que vivia allí, en l'urbanització de l'Estepar, que era una persona molt observadora, ens va dir, fijeu-vos, jo estic així i dono compte que quan baixa el riu hi ha uns puestos que pareix que l'àvia se n'entra per ell, i a mi m'estranya no veure que l'àvia no fa caragols, perquè és com si hi haguera un envelló que se n'entra l'àvia. I ens va ensenyar un puesto i un altre. I quan van vindre els de les Illes Balears, ens ho van dir. Sí, ens han dit aquesta persona que sí, van. I ells van començar a estudiar, van estudiar, veure, van traure en els ferraments que tenien, els materials d'allí, i diu, doncs és de veres, així la formació que n'hi ha geològica no és la que es pensava que era homogènia i que estava. I inclús ells els agrada molt veure quan hi ha talls, és a dir, tota l'explanació del ferrocarril que venia des d'Alcoi fins a Gos, d'Alacant, a ells els agrada molt veure quan hi ha talls que la via passa i té dos parets allà, perquè això és, per ells és com un llibre obert. Ells comencen a veure quina classe de pedres hi ha, quina classe d'això, i veien que en determinats llocs hi havia badalls que s'estacaven en terra. Entonces, aquesta idea que es tenia de que allò era impermeable, no era impermeable. De tal forma que aquest estudi, tot el que s'ha fet després, ho arreplega i es dona com a bo. És a dir, que per això volia comentar-lo, per posar de manifest que el coneixement que es té de les coses mai és complet i aconsella ser molt precavuts en les coses que es fan si poden tindre un perill sobre una cosa tan important com és l'àvia. No? Bueno, nosaltres en determinats moments hem estat a punt de dissoldre l'associació de Salvem el Moià. Ja està bé així de gastar feina, de fer reunions, de buscar informes. Això ja s'ha acabat, no? Pues no. No s'ha acabat. No s'acaba mai. Pensaven que quan van fer lo de l'Espanyola i van guanyar en el Suprem s'havia acabat, però és mentira. Ara resulta, en l'últim cas, és que la Càmera de Comerç ha encarregat un altre estudi paregut al que en el seu moment va fer GA21, que ja estava estudiat, i han descobert les Amèriques, no, que diem nosaltres. Tornen a insistir, però ara no ho fan tan avall, ara ho fan un poc més amunt. Però els problemes de quan hi hagi embassaments, quan hi hagi contaminacions de dins de les fàbriques, etc., continuen sent els mateixos. I ara estem en la mateixa lluita en un agravant que el de l'Espanyola ja el tenen. Ell es proposa
La Confederació Hidrogràfica diu que allí es pot fer el que siga sempre... Bueno, primera, hi ha una sèrie d'activitats que no es poden fer. Tallers mecànics no es poden fer, indústria de l'alimentació no es pot posar, indústria d'arts gràfiques no es pot posar, indústria de cavalls tèxtils no es pot posar, indústria de la pell no es pot posar, metalls, indústria de... Mira, jo tenia apuntats, hi ha moltíssimes activitats que no es poden fer. Agroalimentària, begudes, arts gràfiques, productes químics, farmàcia, neteja, productes de neteja, bellesa i perfums, màquines, equips i material mecànic, màquines d'oficina i equips informàtics, motors elèctrics, transformadors, generadors, instruments medicoquirúrgics, equips de control de processos industrials, vehicles, aeronàutica, material ferroviari, mobles, tints... I això pel que fa, això és només una... Per què? Perquè el risc de contaminació és tan extrem que totes les activitats que poden generar vessaments perillosos s'han de descartar d'entrada. Però no sols això, és que també en el pleit que estava comentant Alexandre, en el cas de l'Espanyola, el Tribunal Superior de Justícia, que va ser la primera instància on es va tractar aquest assunt i el Suprem va confirmar la sentència, va dir que no sols aquestes activitats, és que tampoc es podrien utilitzar productes perillosos. Per tant, imagineu-vos la limitació que n'hi ha. I això ens porta a una segona etapa, perquè clar, l'excusa és el COI necessita sòl industrial, això s'ha de fer ahir sí o sí, però després dius sí, sí o sí, però amb tantes limitacions, i aleshores és una segona part, que ja, això ja és especulació nostra, però que té a veure justament amb l'especulació. Si tu, uns terrenys que són rústics, es reclassifiques, de fet, en els debats que hem fet i tal, moltes voltes ja deixen caure també residencial, també terciari, o sigui, que hi ha també un interès d'aconseguir una reclassificació amb l'excusa de les necessitats de sòl industrial. Això també és una qüestió que està ahí darrere. L'exemple de l'Espanyola? Sí, sí, de fet l'Espanyola quan ja veia que el seu projecte estava amenaçat, públicament va treure un comunicat i va dir si la fàbrica agroalimentària és problemàtica faré altres coses. O sigui que l'excusa era que ho necessitava per a la fàbrica, però en realitat estan pensant en una reclassificació. Aconseguir canviar la classificació dels terrenys. Entonces, acabo jo en dir, ahí la Confederació Hidrogràfica el que diu, ahí es pot fer les activitats tretes d'aixes que hem comentat sempre que hi hagi vessament zero. Vull dir que no pot eixir del polígono res que pugui anar al barranc de la Batalla perquè és això, no? O si va a algo té que ser uns vessaments d'una depuradora en tractament terciari. Però, i això? I per a tot, quan ploga tot el que estiga en el polígono, el que s'arreplega en els primers 15 minuts té que anar a una bassa on s'arreplega tot això, que no es pot tirar al riu, i d'ahí s'ha d'analitzar després si està contaminat o no està contaminat, descontaminar-la en el seu cas, i entonces sí que es pot tirar al barranc. Claro, al barranc, regar, això, al barranc. No. Què passa? Ni depurat. Les depuradores es desbaraten, no? Fins a la central nuclear de Cofrents, que tindrà tots els sistemes de seguretat, de quan en quan la tenen que parar, perquè diré, ei, que s'ha cremat el transformador principal, quasi res, no? I tenen que estar 3 mesos parar la central nuclear. Què volem dir en això? Que no hi ha seguretat de que això funcioni bé de manera contínua i que no tinga fallos, i després els fallos, quin inspector hi haurà allà quan hi hagi un fallo de dir ei, que hi ha que parar el polígono, que la depuradora no funciona, això no s'ho creu ningú, perquè és que no passa en ningú puesto, no hi ha ningú puesto que passe que quan les coses van mal paren. En la central nuclear de Cofrents, si l'alberia és molt gran, sí, això sí que és de veres, però clar, no estem parlant de lo mateix, no? En totes les depuradores, inclús, ens arriben notícies de dir, bueno, jo és que estic contaminant, però clar, mentre les multes siguin més baixetes de lo que em costa posar una depuradora, doncs vaig pagant multes. Quan ja les multes comencen a ser molt pujades, doncs llavors es posen la depuradora. Llavors estem davant d'una proposta en la qual nosaltres s'han enfrontat, han parlat també, que és interessant dir-los, en comissions i en UGT, i aquests dos sindicats
estan al, al nostre costat. No es creuen el discurs de que el COI necessita d'una forma imperiosa fer un polígon industrial ahir, perquè hi ha puestos sol, hi ha puestos buits en el COI des de fa anys i que no s'han ocupat, vol dir que la demanda és fictícia, és una demanda quimèrica, i en després hi ha prop del COI, a menys d'un quilòmetre, hi ha parcel·les de més de 20.000 metres quadrats que estan buides des de fa més de 20 anys. Entonces, aquesta demanda que ells diuen que existi, que hi ha i que si no és el COI no té futur, etc., no és de veres i respon a la lògica d'uns interessos, creiem nosaltres, d'uns interessos econòmics que hi ha darrere i d'uns interessos urbanístics per pa poder allò pues, fer xalets, etc., etc. Bueno, pues yo continúe contando cosas. Por cierto, ya que has comentado el caso del plate, del caso de la española, yo volía así aprovechar, ya que estem ahí, fer un agraïment públic, no està así porque no he pogut vindre, a un Iberut que ens ajuda, ens va ajudar molt en el plate, que és José Vicente Verdú, que el coneixereu per Basseta. Jo volia aprofitar, ja que estic al seu poble, pues donar-li les gràcies públicament perquè és un dels suports importants que hem tingut en tota esta lluita. L'escriví va dir que no podia. Val, bueno, pues que consta que públicament he donat gràcies al meu compte. Però està gravat. Ah, sí, sí, molt bé, molt bé. Bé, complementant el que havia comentat Alexandre, nosaltres vegades quan parlem de la contaminació, hi ha molta gent que diu pues, no fa falta ser tan exagerat, tots coneixem casos de rius que s'han contaminat, han estat anys en unes condicions molt deteriorades i al cap del temps milloren. Val? Però jo volia indicar que és que la contaminació de les aigües subterrànies, dels aqüífers, és totalment diferent. Un aqüífer subterrani per les condicions que té, perquè l'aigua ja està com en una esponja del terreny, si això es contamina és pràcticament irreversible a escala humana. Per tant, per això nosaltres estem tan empenyats. No és el mateix la contaminació d'aigües superficials d'un riu que la contaminació d'un aqüífer subterrani. Per tant, clar, si estan dient-nos que en la zona del barranc de la Batalla i del barranc del Regall l'aqüífer està en la superfície, que tot el que arriba ahí de la vall se'n va directe en vena i mos el contamina, entendreu per què duem tants anys esforçant-nos tant, perquè pensem que és molt important. Sobre el tema de que no hi ha les mesures de seguretat, sempre que en el debat sobre això el tema de les mesures de seguretat sempre és. I de fet el discurs de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que ho ha fet des del nostre entendre molt malament, i de fet és que les confederacions hidrogràfiques, si mireu el que està passant en el Mar Menor, en Doñana, veieu que no estan actuant per protegir. La seva competència és protegir l'aigua, però no estan fent-ho bé. Quin és el discurs que tenia la Confederació Hidrogràfica del Xúquer? Ells, en els seus informes, recomanaven no posar sòl industrial ahí, però no emetien un informe negatiu. L'emetien favorable s'incorporaven moltes mesures correctores, pues, moltes depuradores, canonades dobles, inspecció, prohibició de les activitats que jo vos he dit, prohibició d'utilitzar determinades substàncies. Però hi tornem al que deia Alexandre, totes les coses sabem que es desbaraten, que es fan velles, poden haver errors humans, poden haver infraccions, gent que fa les coses mal per estalviar els seus diners. Les indústries, a lo millor quan s'instal·len, no tenen previst utilitzar substàncies perilloses, però ja sabeu que el món del mercat va evolucionant i a lo millor una empresa necessita canviar la línia de producció i per a fer-ho i sobreviure ha d'utilitzar altres substàncies. I ja, o sigui, estem jugant un poc a la ruleta russa en l'aigua si permeten aquests usos industrials. Però la Confederació Hidrogràfica, amb aquestes mesures correctores sobre el paper, es conformava i per això, encara que recomanaven que no, emetia informes favorables. Bàsicament, en el procés de l'Espanyola van guanyar perquè, com dia tirs, els informes eren de... No, sí, no passa res, però tenien molt poca qualitat tècnica, eren molt tendenciosos, no? I els tribunals van concloure que no s'havia fet una autèntica avaluació ambiental de l'impacte del projecte i per aquest defecte ens van donar la raó.
Van patir bastant perquè la judicatura no penseu que és molt, molt ecologista i molt procliu a aquestes coses i va ser una lluita, la veritat és que molt dura. El que és que sí que ho tenen bastant clar són els hidrogeòlegs. Tots els hidrogeòlegs que han estudiat el tema conclouen que aquestes mesures sobre el paper queden molt bé, però en la realitat no funcionen. De fet, l'últim estudi que va encarregar l'Ajuntament d'Alcoi i el regidor de Medi Ambient, que per cert va ser de Salvem l'Aquífer del Molinar, però ara està així un poc, no sabem... A la part fosca. Què està fent. Però l'últim estudi, que és recentíssim, de l'any 2021, el van encarregar a una empresa d'Algibe per a completar la delimitació del perímetre de protecció, perquè com deia Alexandre, així van sorgint sempre incògnites i clar, el que pareixia que era una capa totalment compacta resulta que té fissures, mil coses, no? Doncs aquestes persones d'Algíbia, i és l'últim estudi que té l'Ajuntament damunt de la taula, diu una cosa que vos llegiré perquè és que és molt il·lustratiu. Diu, en definitiva, les alternatives tecnològiques per a garantir un vertido cero són escasses i poc viables des del punt de vista pràctic i econòmic. Ello sin contar con la posibilidad de construcción de bombeos tipo bypass o reutilización de aguas depuradas, las cuales se encontrarían dependientes de un importante mantenimiento y no daría margen a fallas o averías sin contemplar el vertido a la red superficial. Heu sentit això de bypass. En el bypass entra IBI en joc. Perquè una de les coses que estan que com a mesura correctora el que diuen és si tot el que se'n va cap al coll, cap al barranc de la Batalla, entra en vena dins de l'aquífer, perquè en el barranc de la Batalla l'aquífer està en la superfície, no té cap capa que el protegisca, pues la solució és derivar les aigües cap a l'Ibi. Perquè cap al coll està l'aquífer desprotegit en el barranc de la Batalla, està en la superfície, arran, pues, si tenim algun problema ha d'haver un bypass que derive totes aquestes aigües cap a l'Ibi. Clar, i així us explico una altra cosa. Sempre que hem estat parlant dels problemes de localització de sol industrial al coll, veiem que en el mateix terme hi ha moltes possibilitats desaprofitades, però sí que és de veure que potser algunes coses molt grans, per el que hem comentat, seria complicat. Però aquestes coses molt grans requereixen molts diners públics. I el govern valencià, per a totes aquestes coses i per a evitar el que es diuen polítiques de campanar, de que cada ajuntament, només mirant-se el seu nucli municipal i no mirant per el benefici de tota la comarca sencera, que al final si la comarca va avant, anem tots avant i a lo millor uns vivim en Alcoi i treballem a Ibi, altres viuen a Ibi i treballen a Alcoi i mil coses, si la comarca va bé, tots anem bé, pues la solució, i a més això era un govern de dretes, o sigui, és que són coses també de sentit comú, van posar per escrit en un document que es diu l'estratègia territorial, que està aprovada per decret, que en tots aquests casos s'havia d'intentar els polígons mancomunats, de manera que independent en buscar un sòl adequat, estiga on estiga, en una comarca, que doni servei a tota la comarca i que els beneficis d'aquest polígon mancomunat revertisquen en tots els ajuntaments i en tota la població de la comarca. Val? I serà un poc la idea. Però, per exemple, els senyors de la Cambra de Comerç d'Alcoi el que diuen és que això de posar-se d'acord és molt complicat i això de mancomunar, pues, que són coses molt difícils, és pràcticament com un impossible. I com que és tan impossible, pues, posem el polígon en Alcoi, en tots els problemes que vos he comentat, però ells volen derivar el bypass cap a ell. És així, venim a contar-vos, perquè clar, nosaltres ens preguntem, som incapaços de mancomunar, però sí que som capaços d'enviar el bypass cap ahí, i pues així hi ha algo que no mos acaba de quadrar, no? Entonces, això volíem comentar. Com ho derivaran cap ahí? Nosaltres tampoc sabem la zona de quins problemes té. La veritat és que els hidrogeòlegs mos han dit que el tema de la situació de l'aquífer del Molinar en el barranc de la Batalla és bastant peculiar. Que un aquífer aflore totalment en un punt i que si se punga de més siga el punt de desaigüe de tota una vall,
no és una cosa habitual. Entonces, clar, segurament els estudis que n'hi ha diuen que en la part d'IBI aquests problemes no existeixen, però sí que és de veres, però s'hauria d'estudiar, perquè com diu Àlex, això no està estudiat, val? No ho sabem. Però sí, però ja vos dic, la idea és, ho posem justet, ara quan mirarem els plans ho veurem, ho posem justet de la ratlla a la ratlla, però el bypass volem que vagi cap a IBI en cas de problemes. Val? I això, això és com estem les coses. Per no parlar que, clar, posar aquest polígon ahir, que és una zona totalment allunyada de tots els teixits existents, de tot el que ja està consolidat, de tot el que n'hi ha, des del punt de vista de mobilitat, se suposa que hem d'evitar ja més tot el que estigui lluny, de, massa lluny, i que requerisca molt, molt ús de vehicles motoritzats que contaminen, el tema del canvi climàtic. Bueno, tots aquests temes, evidentment, quan ens plantegem en el COI, és que com si no existiren. O sigui, tenim un munt de lleis de canvi climàtic, de mobilitat sostenible, de mil coses, però al final són paper mullat perquè no, no es plasmen en el paper. I ja vos dic, des del 2011 està aprovada l'estratègia territorial que, per exemple, té una directriu que diu que s'han d'orientar els futurs desenvolupaments urbanístics i territorials cap a les zones que, on no hi hagi risc i que s'ha d'incentivar la promoció i gestió mancomunada de polígons per a activitats econòmiques a fi de reduir l'ocupació del sòl i repartir els beneficis entre tots. I això era un poc la qüestió. I ara volia ensenyar-vos un poc les imatges perquè es feu una idea i es situeu. ¿Vale? Això és la vall de la Canal, així és on l'aquífer es carrega, diria. I on hi ha un desaigua és el punt on l'aquífer està en superfície. Això, aquesta ratlla, és la fita entre el terme del Coll i l'Indi. I ara si passes una altra imatge, Pau. La fita ara està allà. Sí. La fita que vos he ensenyat és això i això és el projecte últim de la Cambra de Comerç del Camp. La zona és de què? A la fita. I a més, volen fer-ho en... una altra cosa que no vos he contat és que el projecte de l'Espanyola diu això ho pague jo sóc el promotor, jo ho pague. Però així, com l'Espanyola, mentre nosaltres estàvem pleitejant, no vam aconseguir la suspensió cautelar, o sigui, ells ja haguessin pogut començar. ¿Vale? Però no van començar perquè els costos econòmics es menjaven pels peus. I entonces no van començar. I mentre estaven, sí com... El projecte no el van aprovar. No, podien ja fer el projecte d'urbanització, però tot el que vos ha contat, clar, eren molts diners i se menjava pels peus i no van arrencar i mentrestant nosaltres vam guanyar el pleit. No? Però clar, aquesta experiència ara diuen que com això és una cosa que és d'interès general que ho han de pagar en diners públics. Joder. Enteneu? Això és un poc l'argument. I una altra cosa que no us he contat tampoc, hi ha una zona i una zona B. Aquesta zona B és Xarxa Natura 2000, que és la principal figura europea de protecció ambiental, que damunt... passa a la... Continuem i ara... passes a la següent? Perdona, Pau. La Xarxa Natura 2000 no es pot reclassificar, però ells diuen que sí. Això és tribunal. El Tribunal Suprem i fins i tot el Tribunal Constitucional han dit que aquests terrenys no són reclassificats, però ells estan ahí. Això és el tema de la classificació urbanística. Així tornem a la fita entre el COI i l'IBI. El COI això ara ho té tot classificat com a sòl urbanitzable de protecció forestal i paisatgística. Això ja és IBI. IBI això és sòl urbanitzable comú i això sí que està protegit. I així teniu dos taques que vull contar, que ja que estic així en IBI vull, això és una altra història que ara després vos contaré a veure si vos convoyem també, perquè això està classificat com a urbanitzable. I la veritat és que això sí no té massa trellat i jo crec que caldria demanar que això es desclassifica.
Barbera. De fet, vos contaré una altra lluita que vam tindre la Carrasca en Amics de les Muntanyes, justament per això, perquè no s'urbanitzava això. Ara després ho veuràs. Tenim la foto ahí. Sí. Vale. Això és el que vos dia. Això és Xarxa Natura 2000? És Font Roja. Vale. Sí, és, forma part d'una zona d'especial protecció per a les aus i un lloc d'interès comunitari. Una zona d'especial conservació. Abans era lloc d'interès comunitari. Segurament vos preguntareu, uns bancals, la principal figura de protecció europea, i per un compte. Nosaltres, els parcs naturals, els parcs nacionals, són, a través d'espais importants des del punt de vista ecològic, són espais molt bonics. Els bancals no vos pareixen tan bonics, però són superimportants com la vida. Perquè, per exemple, les aus, doncs, les àguiles, el brúfol, els falcons, niuen en el bosc, però campegen i cacen i s'alimenten en les zones agrícoles. Per tant, si tu vols conservar l'àguila, conservant el bosc no és suficient. Tens que conservar tot el seu espai vital, on s'alimenta, on caça, on niua. Per tant, els bancals són fonamentals perquè són part de l'ecosistema mediterrani. L'ecosistema mediterrani és un mosaic de bancals, bosc, una varietat de barranquets. Per tant, des del punt de vista estètic, a lo millor no ho tenim com a és Ordesa, és la Font Roja, no, però és molt, molt, molt important. Per tant, per a Europa, quan es van designar els hàbitats i les zones d'especial conservació, aquest espai era molt important i per això té aquesta figura de protecció europea. Això és el port de la Font Roja. Aquesta zona també està dins del port com a àrea... El port, que és el pla d'ordenació. Sí, perdoneu, he parlat en sigles. El pla d'ordenació del port de la Font Roja. Esta zona és d'ús agrícola sostenible, li diuen, esta ja és la forestal... I això és el mapa de la que n'hi ha de delimitació del perímetre de protecció de l'aquífer del Molinar. El terme és així. Està la fita. Està la ratlla. I si veuen, aquesta zona del terme I de IBI també està en el perímetre de protecció de l'aquífer. Sí, espera, com un cap. Això explica un poc. No, però perquè si te veu bé, a sobre l'autovia, els pous del Molinar estan ahí. Clar, on està el pou, risc de contaminació, com més està pròximes, van augment. Esta zona 1 és molt perillosa, i a partir d'ahir va baixar, i a la zona on volen anar a clavar el polígon és... Que diuen, no, la Cambra de Comerç ha descobert una zona nova que no havíem vist mai. És exactament la mateixa, bueno, aquesta part no, perquè això ja es va descartar, que costava dins de l'arbre d'estatutia, però coincidís en la mateixa que va plantejar el PP el 2010, que no va superar la conselleria, no la va aprovar, i que tenia informes negatius, i que és la pràcticament és la mateixa. O sigui, que de zones noves, res, el que és nou és una campanya de pressió social per intentar vendre el que no van poder vendre fa 15 anys. Aquesta zona d'ací, que està a prop lluny, però aquesta és la zona que comentava Alexandre dels engolidors, aquesta zona en el riu, va dir que l'àvia desapareixia en el riu, que no s'havia detectat i que es va detectar, i que gràcies als estudis de la Universitat de les Illes Balears, que tots els altres ho han confirmat, és una zona que és molt perillosa. Per tant, ja no és tan perillosa el des de sol, sinó aquesta zona que, si al principi, el primer projecte que volíem fer, que era per així, s'haguera fet, l'haguerem fet justament damunt de lo més perillós. Ahir és on es veu la barbaritat de fer les coses sense tindre aplicat el principi de precaució, que és el que s'ha d'aplicar. No ho tens clar, no ho facis, perquè el problema, el perill, la contingència és irreparable. I al fons és una ciutat, no és això. I bueno, aquesta és la zona de la Cuinosa, que és la descarta, no? Que és la que va guanyar i ja ho té. I bàsicament, això. I així està la tita del terme, ja veu que està tocant. Aquesta zona encara estaria limitant les activitats i tal, ja estem medint, però el que comentàvem, la idea és
com més o menys en la separació dels dos termes és una escola de sang, que fa clar que vaig al pac ací o cap allà, i cap problema, pal coi, ho tires cap ací i ja està. El projecte de l'Espanyola, de Cuinova, feia el mateix, també dia que farien, però després resulta que tenien que tirar tuberia des d'ahir fins ahir. El Ministeri de Transports Públics va dir que per la carretera no podien posar-ho, tenien que expropiar terrenos per fer-ho per altres puestos. Clar, tenen tants problemes que al final no adelantaven i mentrestant quan van guanyar el projecte. I això. I està, això, la zona té els riscos, la zona 3C, dins del pesco del perímetre, té un risc inferior a aquestes, però és un risc que, així no i tot, és el que és prohibit totes aquestes activitats i limitar totalment, i sempre, tot, sempre ho diuen que ha de ser abocament zero, o sigui, ha de ser com un polígon estanc. L'àvia d'ahir no pot deixar. Tu la depures, depuració terciària, però aquesta àvia no la pots tirar al barranc. Aquesta àvia pot utilitzar-se sols per rec, per altres usos, doncs, i això és l'altre problema. Si s'utilitza per rec, ja sigui hi ha gent que va comprar terrenos en intencions especuladores fa uns quants anys, que molts són els mateixos. Bueno, tenim, per exemple, un dels projectes que va haver era el dia Polígon Industrial del Regall SL. El Consell d'Administració estava la societat, president, Societat d'Inversions, Lluís Moltó, de Construcciones Cantó. Vicepresidente, Inversions Industrials del Serpis, això era Felino. Rafael, com es diu? Bueno, Rafael Pascual. Rafael Pascual. Secretario Saigón S.A., no recordo que era vicesecretaria immobiliària Enril S.A., Lionel Grau. Vocals, Germán de Caputxí. És el que es diu l'oligarquia local, eren els grans els empresaris que controlen molt i que pressionen molt. La Unió Alcoyana S.A., la Unió Alcoyana S.A. que estaria representada per Enrique Rico. Enrique Rico, que era el president de la Càmera de Comerç, que no feia més que demanar, però tenien interessos directes ahir. Enrique Macià S.A., un dels grans promotors ara, que el polígon es faci així. Ricardo Carmona Salvador este és de Ontinyent, l'indústria tèxtil d'Ontinyent, bueno, hi ha altres dos representants. Hi havia més empreses xicotetes, però els gordos, els grossos, eren els de sempre. Pues aquesta gent continua tenint terrenos ahir. En aquesta zona és del de l'Espanyola. Aquesta zona del costat és d'una empresa que es diu Luxender, que ara està a quebrar, és la que va fer una urbanització a les faldes de Mariola, en la regió de Cedelles, que es diu en Alcoi, que es va aconseguir que sol es construir una tercera part del que es pretenia i que està parat, va enruïnar a molta gent que va treballar per ells, en altres empreses locals. Viuen unes poquíues persones perquè sol es va aconseguir que recibiren l'obra d'un carrer com un favor que va fer, un favor propagandístic que va fer el Consell d'Alcalde, que era Gerano. Claro, si tota aquesta gent, en totes aquestes zones continuen havent interessos, què pot passar si els tens àvies, que les àvies depurades no poden abocar-se i s'han de reutilitzar per regar? Doncs pues pressions de fer camps de golf sempre estan. L'important, jo crec que pateix, és encetar el negó de la canal, aconseguir reclassificar terrenos i a partir d'ahir ja veurem què aconseguim fer, perquè si no hem comprat uns terrenos que no ens aprofitem és que com a terrenys agrícoles, que no és el que és bonament, no? Això és un poc la història. Si vols passar, no sé què més m'hi diria. Sí, ara, això és la finca Barberà, això sempre sé que vas ensenyat. Perquè vos situeu, per si no, ensenyant les diferents fotos, Pau. Posa la 3 primer, la positiva 3 on es veu en el plan, no? I després si vols passar. Bueno, que vegin les imatges. Posa la 3, la 3. Fita del terme, així on vol dir la del polígon, i si això s'urbanitzarà, així en dos sols urbanitzables, que ja va haver l'interès d'urbanitzar-los, que és el que va explicar allà. Passem a les fotos. Tornem ara. A les fotos, ja? Sí, és simplement per si algú no coneix la finca Barberà, que... Això és el mas del fondo. El mas del fondo, l'ermita... El fondo... Sí, el mas del fondo. Este ja és Barberà. Està al costat. Sí, aquestes fotos és que me les va passar Basseta i fa un moment... Sí, és perquè ho vegeu ràpid i ja està. No, només... Esta història de la finca Barberà, Amics de les Muntanyes,
I nosaltres vam fer una xicoteta, bueno, la veritat és que va ser una lluita i van guanyar coses a voltes, perquè aquestes coses a voltes es donen molts disgustos, no? Pues això era l'any 2007, en el planejament d'IRI van aparèixer aquests dos taques ahir, molt lluny de la població. Clar, el problema de les urbanitzacions llunyanes a la ciutat, pues és que afavoreixen l'ús del vehicle, afavoreixen el transport, en lloc de fer ciutat, pues van disgregant-se, bueno, les urbanitzacions tenen un impacte ambiental important. Aleshores no tenia molt de sentit urbanitzar ahí, a més també estava molt a propet de la zona delicada del perímetre de protecció i estàvem ahí un poc preocupats. I el cas és que heu vist que Viviendas Jardín va presentar un projecte, com estava classificat com urbanitzable, pues va presentar un projecte d'urbanització. I en l'any 2007, Amics de les Muntanyes i La Carrasca pues vam alegar i vam demanar a l'Ajuntament que per el tema de no provocar més trànsit, no gastar més àvia, no consumir més sòl agrícola, el sobrecost que suposa una urbanització lluny de la ciutat, doncs, per gestionar residus, per gestionar tot, la segregació, en lloc de fer ciutat, doncs, tens una part de la ciutat allà superlluny, però també l'impacte en el paisatge i en l'espai agrícola, que ja vos he dit que encara que no el valorem, té molt de valor i tal. Entonces, vam proposar que no aprovara el pla parcial i el programa d'urbanització i que tornara a desclassificar-ho i que tota aquesta zona fora homogènia i fora sòl agrícola i que ho deixaren estar. L'Ajuntament, al veure que hi havia, bueno, i a més en el Consell Municipal de Medi Ambient d'IBI, totes les associacions que formaven part, això va ser en el 2006, ja es van posar d'acord per demanar-li a l'Ajuntament que les urbanitzacions tan lluny del nucli urbà, que això es desclassificara i que IBI es fera poble, però és prop d'IBI, no allà lluny. No? I el cas és que quan l'Ajuntament va veure tota aquesta oposició, el que va fer va ser no respondre-li a l'empresa. No li va dir que no, nosaltres demanàvem que li diguera que no i que, a més, acordara desclassificar aquests terrenys. L'Ajuntament no es va atrevir a dir que sí, però va callar. I l'empresa va entendre que se li havia aprovat tot per silenci administratiu. Val? Entonces, clar, ahir nosaltres, l'empresa li va presentar un escrit a l'Ajuntament i li va dir, com vostè, jo he demanat això, ho he registrat i tal, i vostè no m'ha contestat, pues, jo ara ho tinc aprovat per silenci i vaig a començar a urbanitzar. Val? I ahir, a més de les Muntanyes i la Carrasca, van presentar un recurs de reposició perquè li van dir, a veure, un pla parcial d'aquest tipus és regular la ciutat. I la regulació no es pot aprovar per silenci. Un acte administratiu de que tu demanes un permís, no te'l donen i tal, doncs a lo millor sí que pots aconseguir-lo, però un pla parcial no es pot aprovar per silenci. I van presentar un recurs de reposició. I ahir l'Ajuntament també li demanaven que vos estimara el recurs, que reconeguera que no es poden aprovar els plans parcials per silenci i que ho desclassificara. I l'Ajuntament va fer una estimació parcial del recurs. No va acordar la desclassificació, però sí que va reconèixer que no es podia aprovar el pla parcial per silenci. Això va portar molt de rastre perquè tant els propietaris que havien constituït una agrupació d'interès urbanístic com la promotora, que era Viviendas Jardín, que no sé si ho dic bé, sí, Viviendas Jardín, pues, li van dir a l'Ajuntament, com es dones les raons ecologistes? Vaig a inflar-te a plets, que això és l'amenaça del poder econòmic normalment moltes voltes. I bueno, aquests plets l'Ajuntament d'Ibis es va guanyar. En els arguments que havien presentat a Amics de les Muntanyes i la Carrasca. I entonces, clar, però el cas és que això es va guanyar, primer,
l'agrupació d'interès urbanístic, crec que eren els propietaris, el Tribunal Superior de Justícia de València es va dir que no en desembre de 2011. Se'n van anar al Suprem, que també es va dir que no en el 2014. I el que és la promotora ho va perdre en València en març de 2012, i després ells van demanar una responsabilitat patrimonial perquè diuen, bueno, pues a lo millor no tinc el pla parcial aprovat, però jo m'he gastat els seus diners per culpa de l'Ajuntament d'Ibi. I va demanar una indemnització, el que es diu una responsabilitat patrimonial. I això també ho va perdre en València en el 2010. O sigui que l'Ajuntament d'Ibi va guanyar tots els plets i això pues, va estar bé. Però continuem tenint i s'ataca ahir superlluny d'Ibi, molt a prop de la delimitació del perímetre de protecció i tal. I nosaltres pues, també, igual que ens vam ajuntar en Amics de les Muntanyes, pues, també venim a proposar-vos animar-vos a intentar demanar que això es desclassificara. I siga sòl no urbanitzable, agrícola, vale, això si vos apetís, i bueno, penseu-ho, però és una cosa que està damunt de la taula i aprofitant que veníem a Ibi, com tota més relació, pues, volíem contar-vos. Nosaltres podríem assessorar la part legal, però hauria d'eixir, una iniciativa així, hauria d'eixir de la gent d'Ibi. Clar, nosaltres tampoc volem vindre a Ibi a dir d'Ibi el que han de fer, però bueno, l'experiència prèvia, així ajuntar-nos i ajudar-nos mútuament, pues, la veritat és que va ser una experiència bonica i gratificant. Hi ha que pensar que és més fàcil aconseguir-ho ara que quan hi ha un projecte i algú que està espentant pel urbanitzar. Sí. Ara que no, que no està movent el tema, seria un bon moment. Perquè és possible que això avui també canviar a industrial? Home, això és urbanitzable. És urbanitzable. És urbanitzable, i si és urbanitzable, en principi estarà pensat més per residencial, però és més fàcil fer industrial una zona que ja és urbanitzable que una que està ara mateixa com a sòl urbanitzable protegit i volen fer-ho. O sigui, i si tens una reclassificació al costat, comença a complicar-se la cosa. Nosaltres ho veiem problemàtic des de tots els punts de vista. Per tant, si vos apetís, poseu, xerreu, penseu i compteu en la nostra col·laboració. Aquesta zona que envolta l'Ajuntament de Barcelona, és zona protegida o és zona agrícola? És sòl no urbanitzable, però no urbanitzable comú. Comú, o sigui, no urbanitzable, però comú o de protecció paisatgística, especial protecció. Aquest és un urbanitzable comú. El que teniu en blanc és comú i el que teniu en verd és sí, protegit. El que passa és que... Com o sigui, que tot el del coll està protegit, en realitat. Ara, sí, ara. Sí. Però en la proposta de nou pla volen que estiga també en blanc. Com el pla que està preparat, això sigui un urbanitzable comú. De totes maneres, a veure, sempre pensem, d'ací cap a dalt, és xarxa Natura 2000. Teòricament les sentències del Constitucional estan dient que no pot reclassificar-se. Les coses poden canviar a voltes, però en això ho tenim més fàcil. I després, com també estava el pla de la Font Roja, si vols passa, crec que és l'anterior. No, serà la... Passa la següent. O l'anterior. No, la següent. Això és el pla d'ordenació de recursos naturals del Parc Natural de la Font Roja. Segueix, més o menys, però no segueix l'autovia. Si fixeu, segueix el límit, segueix la via, l'antiga via del tren. Entonces, clar, la part de Pac a dalt és molt difícil que puguem reclassificar tant en Alcoi com en Ibi, perquè és xarxa Natura 2000. Si es volen especial protecció per a les aus, si hi ha una importància comunitària. Però, a més, el polígon que pretenen, que seria ahí dalt, i així també agarres un tros d'això. I aquest tros encara està, sí que estaria protegit per la normativa de la Font Roja. Que podien canviar la normativa? Sí, però això hauria de canviar la normativa ja de la Generalitat, ja no seria sols un projecte local. I el pla de la Font Roja diu que els terrenys que d'aquesta zona del Coll, com a mínim, no? Que estiguen, estan dins, s'han de mantenir com a sòl no urbanitzable protegit. Entonces, ahí tenim més agarrat. El problema principal és això. Que a més té una via pecuària que travessa, que a més té una zona forestal que també pilla, que és una zona forestal, que un altre tema que és, bueno, les mercaderies perilloses, sí, que també la normativa de mercaderies, esta és una carretera que està dins d'una cosa que a nivell estatal es diu red de, com es diu això? Red de transport, bueno, una cosa més o menys, de red de transport de mercaderies perilloses. Tu no pots anar en un camió de mercaderies perilloses per qualsevol carretera.
pots anar, però si vas a un lloc concret, però si vas de diríem, de trànsit entre una ciutat a una altra, hi ha unes vies però no es pot passar d'altres, però és que no. Aquesta carretera està designada com a que sigui, des de que es va fer l'autovia. I una franja de 500 metres se suposa que no poden fer-se activitats terciàries, terciàries pot ser un centre comercial o una bolera o una residència de tercera edat. Pues diu, la norma diu que no podien haver activitats terciàries que comporten una concentració important de gent. Entonces, una activitat multisines allí, justament en 500 metres, que pràcticament brillaria tot, ho tindrien mal. I el residencial, que això està molt content, també ho tindrien mal, també en un play també és una cosa que es tindria que fer valdre. Després també tens que la seva zona forestal s'ha de deixar una franja, no pots construir pel tema de d'evitar incendis forestals, bueno, separació entre les zones habitades o urbanitzades i les zones forestals, en cas d'incendi, tant per un foc que pugui arribar a apagar les cases o apagar les instal·lacions, com al revés, que pugui anar de les instal·lacions cap al bosc, no? Per dir un incendi que vaig a cap al bosc. En això de les mercaderies perilloses és que la idea és el que està fet, però el que fem de nou reculem-ho perquè bueno, van haver experiències molt amargues, no sé si recordeu un accident en un càmping a Catalunya, als Alfacs. Arran d'aquest accident van decidir que en les vies per on anaven camions transportant mercaderies perilloses que s'havia de recular. I per exemple en el play de l'Espanyola, l'Espanyola volia posar una estació de carburants i terciari molt a la vora de la carretera i van dir que això, per l'informe que hi havia, per el tema de la circulació de mercaderies perilloses, que no eren activitats viables tampoc. La gasolinera era perquè era una de les activitats perilloses per l'aqüífer i el terciari i el residencial a la vora de la carretera no, perquè era una cosa que es posava de nou i ara és informe sobre de prevenció dient que s'havia de regular. La irracionalitat... En l'industrial, els informes no, perquè diuen que en les indústries no hi havia tanta concurrència de gent com podia haver en una altra. Si pensem ara, la irracionalitat d'un projecte industrial ahir. És una zona que saps que vas a tindre problemes legals perquè van haver plets fins que això pugui aprovar-se, segur. Però nosaltres anirem fins al final, fins a les últimes, perquè el problema principal és la FIFE i per altres temes. Però saps que, a més, és una zona que el terciari vas a tindre problemes perquè moltes activitats, si són de concentració de gent, no les podràs posar allà. Que moltes indústries no poden anar allà. Que moltes indústries que potser podrien anar estarien limitades perquè qualsevol canvi de processos productius potser ho fas d'amagat, que no creï que sigui per tots, o no podries fer-les. On els costos de totes les instal·lacions i el manteniment serien enormes. Clar, volen vendre això com una solució a les industrials del coi. Ah, la indústria és que no puc la meva empresa. Dius, la teua empresa segurament no podrà anar allà pel que fa i a més perquè els costos d'aixòs terrenos seran molt més cars que els polígons que tens al costat. Siga Terme d'Ibi, siga Cosentaina, siga Nul. Entonces dius, què estàs venent-nos en això? No? Ahir, per una part, està l'electoralisme, estem en campanya electoral, la Càmera de Comerç ha fet aquest informe. És un informe que, a més, l'informe de la Càmera de Comerç no diu res de nou, és propaganda, perquè no aporta... Els altres estudis, s'havien fet estudis, s'havien fet informacions noves, que si una zona que era perillosa, que... Esto és l'únic que fan és arreplegar de tots els estudis anteriors el que els interessa, el que no els interessa ho amaren, i és més una campanya propagandística. Clar, el govern municipal del COI, com sap que això és un tema que pot deixar eleccions, que pot afectar-li, doncs puja al carro i diu, no, vosaltres, el que faça falta per als industrials. El PP ho utilitza per desgastar, també. Quan el PP, al principi, la primera proposta que va haver, l'informe que va fer el PP era totalment contrari. Va anar al PSOE, va fer un informe que el motor ho podíem haver firmat, perquè era contundent. Quan van entrar al poder, van canviar totalment d'opinió i és una cosa que... En aquesta zona està el Mas del Roc, sí. Això significa que... El Mas del Roc és on volen fer el polígon. El Mas del Roc no es terme del poble. Quan passes la rambla, quan passa el pont de la Sagaó,
un pont de Kenya va que creuen de la costa de l'altre de l'autoria. Sí, tu vas preguntar. Això és la fita, més o menys. La fita és el pont. Està un poquet antes, han acabat ballant. Sí, s'ha dit. Vull dir que ahí també hi ha... No, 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 molt antes, molt antes. Ahí també hi ha... En acabar el tant en algunes finques... No, no, antes, molt antes. En quan muntes a dalt de tot, antes de començar a baixar. Interessos. Els interessos es van del Mar del Roque, que és una explotació de fa molts anys i que li donarien aquests terrenys per fer un... No, és que igual si això tirarà i haurien de gastar utilitzar els terrenys que el propietari no vol vendre, es propiaria. Per interès general. Ahir n'hi ha alguns dels terrenys van estar ja en el registre de la propietat. Sí, és que si estem xerrant... Hi ha uns terrenys que són propietat, per almenys en el registre de la propietat de cada patrocina d'una empresa que es diu FIPEC Mediterráneo Sociedad Limitada. I quan mires ahir qui és l'administradora és una tal Maria José Quesada, que és de... i això té vinculacions en el grup Massa, el grup immobiliari, el grup Massa. Així és el fons. El mar de fons. Això crec que serà... És que el que tu dius és que no ha plegat, jo crec que... Sí, sí, la té a plegar. Ha plegat el Mas de Mar, això... Sí, perquè ha plegat la partida de... La partida de topogràfic. Sí, arriba la partida de això. El segon, això. El Mas de Roc és el que diu. Mas de Roc és això. Ah, val, sí, val. Això seria el Mas de Mató? Sí. Així va és el Mas de Magall, es diu? Que això els propietaris no estan interessats, que jo sàpiga. Que no, que sé... Però això és l'oficina de diners. Com? Està més avall. La carretera Xixona és... Arrima a dintre. És a dintre. Ah, val, val. Està dintre a dintre. Sí que arriba un procés. Són els dos masos que hi ha més que ara i si no, que estan com en nostres alers i a l'altre. També són els masos roques, tota aquesta plantació també. No saps tan bé, tu saps, Carles? Els mas de roques estan els terrenos plantats. I els mas de roques i els terrenos dels dos costats. Però els terrenos del mas de roques estan més avall. Estan més avall. Però tenen en els dos costats. Però no està en este polígono, no està la proposta esta. I a més podem preguntar a la gent perquè són propietaris. I això és el que m'ha estranyat molt que ells tenen allí. Sí, però és un dia que no s'estim de... La costa està bé de Montó, per Montó el que té la finca que està a la costa. Sí, també de Montó, de un propietari que tenia. Els de la saga Olson d'ell, no? Esos dos, que uno que és... I així està una cosa que es diu la ruta de la Gavarnera o la... Sí, és que la Rambla comença allí, claro. Sí, sí, en esto diu que fica a la Gavarnera. La denominada Gavarnera. Gavarnera, propietat de Fabián Pascual, en el primer moment. Això són... Està la font de la Gavarnera i... Hi ha un munt de finques, no? Bueno... Enhorabuena, me ha encantado. Tenía que haber estado aquí el alcalde cuando el concejal, pero no son los partidos. Luego que digan que se quieren informar. Pues es el fogueo, pues es el fogueo. Pero es el fogueo. Porque estáis informados y habéis trabajado estupendamente. Bueno, yo soy hija de Chiva y se nota. Pero conozco aquella zona, que es muy para allá, que es donde vinimos en un principio. El acuífero hay que mantenerlo. Y la madre tierra tenemos que cuidarla. Això, però no ens preocupem, però el que necessitem és que des d'Ibi també es preocupi la gent, perquè vosaltres... No volen tirar cada vegada, però volen tirar-ho per al sopar-lo, que el sopar-lo va des de Neves, des de Neves a les Tiretes, va parar a Montnegre, al pantano de Ibi, volen tirar-ho per ahí cada vegada, que hi ha un problema molt gran. Hi ha un problema formal i el pantano de Quilis, cada vegada hi ha un problema molt gran. De contaminació. Jo he fet molts de vegades la marxa al mar d'Ibi a Campero i fem el campament a Montnegre. I allà hi ha un munt de persones
que han heredat les viviendes, les hortes, dels seus abuelos i tal, i se n'han enviat com a segona vivienda, que ja han caigut problemes de salut, perquè han xalat a la gent que vivia molt negre. O sigui, el que hi ha del pantaló de Vic a la vall i s'ha arreglat tot, està tot contaminat. Tenim allà en restes de... No, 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 volen entrar molinant, però volen tirar-ho cada any. O sigui, volen passar... Hi ha una contradicció molt forta a nivell d'opinió pública que ens interessaria difundir als que no volem anar. I la contradicció és la següent. Si es presenta com una solució a falta de sòl industrial, la indústria alcoiana, com quadra en la limitació tan forta que hi ha indústria? Si el, més del 50% de les tipologies d'empreses no poden anar allà, entonces ja ens interessa explicar-ho, és a dir, que això és una pura... és vendre fum, i això és vendre fum per un oportunisme electoral o per... interessos econòmics també de gent que n'hi ha darrere, no? No sé, jo crec que ens interessa discutir i aquesta forta limitació legal que n'hi ha, entonces no solució a res, això. A vosaltres la posició que hem tingut ara, comissions, que comissions més o menys sospirable, o era més factible, i UGT, que UGT m'ha sorprès més, perquè UGT sempre té més vinculació amb el PSOE i està desmarcat prou. És molt important, perquè el mateix el representant dels treballadors, bueno, també CGT és oposa, intersindical i altres, no? Però que el mateix els treballadors, representants dels treballadors, vegin que això és una presa de pèl i que no és una cosa realment per afavorir la indústria, i hi ha altres interessos, no? Això és important. De fet, realment està repartint l'1 de maig un folletet que m'ha portat perquè demà tenim una trobada d'escola i tenim la paret ja preparada i vam portar i no tenim per portar així. En 10 preguntes i respostes curtetes, algo fàcil per a la gent, i on es va dir, això no és solució, és que no és cap solució. Si això ho feien, la major part d'industrials continuen tenint aquest suposat problema de no trobar lloc, continuarem necessitant aquest polígon comarcal que diuen que és impossible, que m'ha adelantat. Tindràs això i continuarà el problema. Si n'hi ha que anar al polígon comarcal, a més, un polígon comarcal també havia que pensar, bé, no fa falta fer un polígon enorme, tindria que fer per públic, que no es poguera especular i començar, diríem, per fases. Si s'obre una fase, ampliar. Però això de que fases per qualitat, que no se te queden buides, que la gent compra naus i que després augmenten els preus i està ahí les coses industrials que necessiten, tampoc poden accedir, això no té cap sentit. Això si m'hi diu, es fa així, no? Hi ha termes, ja que la part de Castella ja no queda. Ja està tot, ja projectat de polígon. Però fins que no s'ompli o no es passa. El problema també que, a vegades parlant, no n'hi ha una... Així pareix que com que passa un poc al contrari del coll, no? El coll, ai, no tenim espai. Així pareix que n'hi havia, és com que el govern que no crea més espai industrial ja ho ha fet mal. Encara que no estigui a ple, i tampoc sembla que l'oposició en general diga res en contra. I també un poc, crec que un poc el lema d'IBI és la gran fàbrica. És la gran fàbrica, és el gran lema municipal de... Entonces, un poc també nosaltres, parlant així, no ho analitzem molt i tampoc sense tota aquesta informació, però que... Sabem que a l'alcalde li han fet preguntes sobre això dels mitjans i no ha dit que no. Entonces, també és com, bueno, sembla que igual, si s'ha acabat per baix, doncs, bueno, si el coll el fa al costat, igual podem nosaltres tirar per dalt, no? Que a l'IBI no li fa res de l'industrial, que no ens estranyaria... Això és un moviment especulatiu que ens porta a l'altre. Si no volen fer polígono, intentaran fer una urbanització. Això també és clar que va bé. Si no volen fer polígono, intentaran fer urbanització. Això no és una tapadera. Diu que es volen... Però allà no voldran urbanitzar això, siga com siga. La qüestió és fer en els terrenos materials. És el que hem explicat, Júlia. L'Espanyola va dir, on em vaig allí, o tindré que tancar la fàbrica i traslladar-me a Sevilla, que no és la fàbrica i esperar els jocs de treball. Això era un xantatge fort, el coi, pot dir, això ho tenim per fer. I al final, quan li van dir, no, és que això no podria anar allà, diu, bueno, és igual, però això ho posaré en un altre lloc. Avant. Doncs l'excusa teua que era traslladar la fàbrica no era de vedes, i van retirar el comunicat al cinema i van dir, no, s'han equivocat. No s'ho he equivocat, l'interès era especular. Després de sentir-vos al final de l'interès de la sona, és que
hem arribat al Tribunal Suprem, hem arribat a tot això i continuar. No? Què es té que fer en tot cas? Quin pas hem de fer? És que ens podem sentir arreglats per pagar tot això. Si es pot sobreprotegir aquesta zona, ja que tota aquesta zona dins de l'aquífer és important, que no arribi un altre de 5-10 anys una altra vegada. Sí, claro. El tema seria que l'aixec. És que això és un problema que li peguem altres suplementes. L'aigua que tirem passarà per davant en el costo. I realment la nombra de la barrera també té filtracions cap a dins. També tenim els nostres acuífers. Tenim els acuífers del negre. Això és una feina. Una feina de IBI també seria demanar els estudis de com estan els pous, de quins perills tenen, que és important pel poble saber aquestes coses, perquè si tu vas a planificar el territori, què vas a fer, què pots fer d'ací, què pots fer d'allà, saber quines són, les amenaces en la teva àvia, és fonamental. Això és des dels romans. Els romans posaven ja no l'havia de tot fotre i l'apeduto la portaven al poble, no la pillaven al costat de les tins o de les lleteries. Però si volen dir una vida que va sopar-lo, està clar. La molta depuradora que pot tirar a la mà, la glòbia, per molt bé que es depure, però està influint en el curs natural del riu que tira que va sopar-lo. Més que agradar. La depuració funciona fins al que funciona. Així és, depuració terciària. Depuració terciària és la màxima que sol fer-se. N'hi ha contaminants químics, alguns d'estos emergents que són super persistents, tòxics, que van detectar que són, diríem, que no és que siguin nous, sinó que és nou, que s'hagin considerat molt perillosos, que passen les depuradores i l'àvia depura i encara es manté. Això no queda molt clar, entonces, clar, vale, si estem jugant, però si jugues en àvia, després vas a veure, encara serà pitjor. Claro, l'excusa del Molinar, que té un de l'obra del Molinar, és que aquí es diu el barranc de l'Ajuntament. És que anem a directe. Volen tirar el cabell. No és que hi va l'avui fer un natural, fer un recal, volen tirar el cabell. Si ja esteu en les orelles plantades, doncs ja mos preocupem. Va morir a aguantar el tibi. Es podem donar suport. I el que està venint, la plantada no tibi. A veure, la idea és que això, les activitats que es poden posar, es depura, es funciona i tal, les àvies depurades es gasten soles per regar, bueno, quan regues també infiltrar el petit, però bé, es gastaria per regar en les zones que es diguin i tal. El problema, el que es tiraria, se suposa, no és de continu, però en cas d'haveria incidència a qualsevol problema, qualsevol problema passarà qualsevol dia, no és una cosa extraordinària. Una depuradora que funciona al 100% tots els dies, tots els anys, això no existeix. Nosaltres anem a replegar una boca que si mira, i si una depuradora no sé què, que ha tingut un incendi i que ha abocat contaminants fa 4 dies i anem a ser empremiar el mar o tot així. Clar, va contaminar el mar. No, s'havien pres mostres i tal, però el mar es contamina, es roïn, hi ha mar de plàstics, de tot, però es dibuix molt més. En un aquífer, no. Un aquífer és una esponja on l'àvia està ahir i no és un riu subterrani que vaig a pressa, no. Està ahir i no es descontamina. Descontaminarà, podem passar millor dècades o segles a descontaminar. Què fa un poble si l'àvia, si et dius, doncs mira, veurem l'àvia de embotellar. I és una barbaritat, però és que no es veurà bé embotellar. Tu quan tenies un xiquet xicotet de l'àvia que està contaminat, tu tens una indústria alimentària, un forn, qualsevol cosa, i gastaries eixa àvia, no pots gastar-la. Qualsevol procés productiu que utilitzes àvia per alimentació o cosmètica o moltes coses, que tenies que fer una superdepuració, això és... Això és arruïnar un poc. Una cosa que volia contestar a aquest senyor que ens ha dit, que com podria protegir-lo, jo crec que no. Això és com la democràcia, com els drets laborals, com totes les coses. És sempre hi ha una lluita entre una constat i una altra. I s'han de fer l'ànimo que s'han de fer càrrec d'aquestes coses. No es poden confiar en els polítics només. Però si els polítics no tenen darrere gent que es penja, estem perduts. Ja dic, la democràcia, els drets laborals, tots els drets que hem aconseguit, per què s'han aconseguit? A base de lluita i a base d'espentar. I en el moment en què la societat recula, aquells avances. Això és el nostre destí. No hi ha una història final que ja s'ha acabat. Sempre és història. Vosaltres, escolta, m'han tirat la pilota de braços, els va apoyar? Bueno, volen. Els apoyats no. Alguns apoyats. Un és el secretari.
alguns. Tots els empresaris. Sí, lo que agradeció és que a mi és que tant que n'hi ha que trigui, no? Es trigui diu una paraula de Castellet de Alcoi, però així l'alcalde no ha dit res. De la realitat en este cas. L'alcalde ni la posició, vull dir, que no és una paraula mica... Jo sí, si voleu, si vols ser una paraula de les noves, sí, ara si voleu fer l'última paraula, però si voleu fer les últimes paraules, la gent que un poc agafant un poc el bon que ens heu dit de parlar d'això, el que hi ha petisca, quedar-se 10 o 15 minuts per parlar d'aquesta proposta del tema de Barberà i això, o de parlar un poc més d'això, nosaltres ara si vull fer una cervesa, si obrim, i els que vulgueu, ens interessa que el cas no és que l'Ateneu de la Garnera s'ocupi d'aquesta llibre, sinó que és una cosa que qui vulgui implicar-se ha d'implicar, no? I si voleu, doncs és que vulgueu o us apetisca que formem un grup de treball sobre això, doncs ens quedem així i parlem. I res, sí, i fem un parell de paraules si voleu. Solo iba a decir que le estamos dando el trabajo al alcalde. Porque como tiene que ampliar el polígono, que no puede ser, pues ya se tiene que poner las pilas. Y que va a ganar las próximas elecciones. El polígono, para hacer una industria minera que no va a plegar hasta la costera de Bogotá, donde está la margen de pilas. No, eso es ya. O sea, con eso, o sea, están incluidas las propuestas y... Pues no, yo no sé. Y había que pagar, ¿eh? O sea, yo no sé. Y hasta aquí está la costera de Bogotá, ahora que... Es que yo no saco de frío lo que es la polígono, el dinero de la comunidad valenciana, siempre como que vivir. Sí, se vive a un día. O sea, que el polígono que vi está formado con todas las horas que se está industrializando para la ciudad, hasta lo que es el almacén de Bucana. Pero se dice que ya para la iglesia y están en la casa, pero que lo ¿Puedo quedar? Sí, sí. Vale, muchas gracias.